El Dia de la Infermeria s'ha celebrat a Castelló amb un acte que ha sigut alhora de reconeixement per als professionals, però també reivindicatiu respecte al seu important paper en la societat, no sempre reconegut. Dentro de los profesionales sanitarios son aquellos que acompañan al paciente en todo momento, desde el principio de la etapa de la enfermedad hasta el final. Es el que está con el paciente todos los días cuidándolo, apoyándolo, explicándole la enfermedad y conviviendo con él. Es importante destacar el papel de la enfermería, que es el cuidado. Un reconocimiento fundamentalmente a la labor profesional, ¿no? Y también se fa un reconocimiento a aquellos compañeros, pues, que ya ha arribat y se merezcan descans, ¿no?, que tienen que tindre, que es el descans laboral, ¿no?, que se jubilen este any. Els infermers que han arribat a l'edat de la jubilació van ser homenatjats en un acte emotiu en el que se'ls ha animat a continuar treballant ara des de l'Associació de Jubilats d'Infermeria, on es duen a cap moltes activitats i sempre és benvingut el treball dels infermers més majors, que continuen amb molta energia i molta estima per la seva professió. És una professió molt bonita i jo realment me han jubilado, sempre lo digo, que me han jubilado i jo no me he jubilado. No té res a veure com quan vaig començar jo, que vaig acabar en l'any 71. Imagineu-vos, a d'ara, no té res a veure, però pa bé, claro. Un dia especial perquè és nuestro patrón, San Juan de Dios, i además és el Dia de la Enfermería. És un reconocimiento que se hace a todos los enfermeros y enfermeras, tanto de los que están en activo como los que están jubilados. També van ser reconeguts els infermers de la província de Castelló, que han complit 25 anys des que es van col·legiar. A ells se'ls va animar a treballar en la dedicació en la que ho fan i al mateix temps a continuar formant-se. Per ells un homenatge és bonic recordar-ho, això, i recordar i veure, sobretot per veure les companyeres de quan vaig estudiar amb 25 anys que no les ha vistes, perquè vam acabar la carrera i vamos, ja no les ha tornat a veure. Enguany, el Col·legi d'Infermeria ha concedit les seues màximes distincions a la UCI de l'Hospital General Universitari de Castelló en la seva modalitat professional i a la Unitat Docent d'Infermeria en Salut Mental de la Comunitat Valenciana en la modalitat institucional. Que una institució haga un reconocimiento, pues siempre es algo que reconforta, y al profesional que eso se valore es importante. Son 15 promociones de enfermeros y enfermeras que han estado especializándose para poder dar los mejores cuidados a los pacientes con patologías mentales. Com cada any, el Col·legi d'Infermeria de Castelló també ha volgut donar suport a una ONG amb una donació. En este cas ha sigut per a l'ONG Filles de la Caritat de Castelló, que donen suport a persones sense sostre que, de no ser per aquesta ajuda, estarien desemparats. Per a nosaltres, que un col·legi d'infermeria que toca el dolor cada dia i està cerca de los pacientes que també nosotros cuidamos en la convalescencia, pues es un apoyo y una alegría. Un dia, el que es dedica al patró dels infermers, Sant Joan de Déu, que no només va ser de reconeixement als professionals i a la seva dedicació, sinó també de reivindicació, per tal que es reconegui el seu esforç i la seva formació especialitzada.